Nosaltres jo crec que el que hem d'anar a la Unió Europea no és tant a demanar-los aquest reconeixement, diguéssim que aquí hi ha molta gent que demana, sinó anar-nos a oferir, anar-nos a oferir, com deia abans, una mica amb la idea de que si nosaltres estem fent aquí una revolució democràtica des de la base social i que veiem que el que li falta a la Unió Europea justament és aquesta revolució democràtica, doncs anar a aportar, anar a intentar donar suport a la Unió Europea i no només demanar-li a la Unió Europea que ens reconegui. La consulta l'hem de defensar com una qüestió purament democràtica, però també defensar-la des d'una vessant de radicalitat democràtica i per totes les qüestions que volem decidir. Volem decidir sobre el futur de Catalunya i volem decidir sobre moltíssimes altres coses. Jo vull recordar aquí que hi ha una altra iniciativa que es diu Multireferèndums que també reclama decidir sobre el blindatge de la sanitat, sobre el blindatge de l'educació i sobre tantíssimes altres coses. I per tant, com a gent jove jo crec que això ho hem de defensar i hem de defensar que Catalunya pugui votar el dia 9. Si nosaltres volem els Estats Units d'Europa, el que no farem és anar en contra dels temps i proposar noves fronteres quan el que estem demanant és treure fronteres del tot. Dret d'autodeterminació, és que ja tenim el dret d'autodeterminació externa, que és el que es correspon, perquè el dret d'autodeterminació externa és només per colònies. Jo crec que hi ha partits que tenen una concepció de democràcia limitada en tots els àmbits, que la ciutadania no se'ls ha de donar la paraula. Llavors jo al Parlament Europeu lluitaré per una reforma àmplia de la democratització de la Unió Europea i perquè la ciutadania s'expressi sobre tots els temes possibles, totes les vegades que sigui possible, i una d'elles, evidentment, serà sobre el futur polític de Catalunya. Del que estem parlant és que hi ha molta gent que ha sortit al carrer que vol expressar una cosa a través de les urnes i això s'ha de poder expressar. I hi ha partits, el PP, Ciutadans i altres, que per molt novíssim que se siguin polítics es pot ser molt vell de manera de pensar. Jo crec que Ciutadans és extremadament vell en manera de pensar en les qüestions democràtiques. No es pot enredar la gent com l'esteu enredant. El dret a decidir no existeix. Com ho traduïm? A veure, algú del públic em pot explicar, sisplau, com es tradueix a Anglaterra, a França, a Alemanya, quan feu la traducció als documents, com traduïu dret a decidir? Hi ha algun document estranger que tingui dret a decidir?